Un dels actes destacats de la Festa Major d'Horta ha estat l'exhibició de 3 autobusos clàssics de la Fundació TMB que en el seu dia feien recorreguts que arribaven fins a la plaça d'Eivissa a Horta. Tothom que es va apropar al carrer de Tajo va poder veure el model de bus Aclo de 2 pisos que va circular de 1948 a 1965. També hi havia els models Chausson Urba 59 i el MAN NL 202 que va fer un petit recorregut de 20 minuts per Horta. Té un atractiu que és la nostàlgia. La gent gran recorda aquests autobusos de quan ells eren joves i la gent jove els hi fa gràcia veure aquests artefactes que els han vist potser per la tele, però difícilment els poden veure al natural. L'activitat va tenir força èxit i va ser possible gràcies a la Coordinadora d'Entitats d'Horta i l'Associació de Veïns d'Horta, amb la col·laboració de Conductors Solidaris de Catalunya i Andana Central.